18 anys em vingué a Paterna. Estava estudiant magisteri i per les vespres donava classes a la gent que no sabia llegir i escriure. I era mon pare. Quan acabà la guerra, a ell li condenaren a mort, per aquesta sort pugui néixer jo, que no l'assassinaren. I després, claro, com era roig, pues, per ell no havia feina. Anar a l'Ajuntament, parlar a l'alcalde i dir que escolta, jo necessito treballar perquè tinc necessitats i jo no vaig a robar. I entonces l'alcalde li va dir, tu vols treballar, Roget? Pues mira, vés a enterrar els teus. Ell era, diguem, un visionari. Ell es comença a fer tot això quan la gent no portava el nom, no sabia qui era. Pues entonces, quan ell agarrava, retallava qualsevol cosa que els familiars pogueren identificar. Així era quan venien, ell havia fet una cistella on posava els objectes dels fusilats i quan venien els familiars que li diuen el nom i ell no sabia perquè no portaven el seu nom, es portava la cistella i entonces els familiars diuen, pues mira, esta peça és del meu home i així anà, pues es deia, pues està en esta fosa i en l'altra. Me digueren els arqueòlegs que se notava quan mon pare podia, perquè clar, sempre estaven vigilats, quan no estaven, és quan ell podia agarrar els fusilats, els assassinats en realitat, i es col·locava per lo menos dignament, no tirats. Quan no podia, pues, no podia fer res, però ells digueren, com se nota on ton pare ha posat les mans. Sempre me dia Marujín, esta barbàrie que ha passat se té que donar a conèixer, però odi mal. L'odi no porta res bo. Agraïm a la vila de Paterna, a l'Ajuntament, a l'alcalde i a la resta de consistoris que mos han donat aquesta satisfacció de donar-li la medalla d'or a mon pare. És un gran orgull. Estic molt satisfet i molt content per el que he fet mon pare a moltíssimes persones. Entonces, molt orgullosos, sí, sincerament.